Soc a una barca amb en José, pescador experimentat, i la Lagi, que l'acompanya en aquesta tasca, i volem saber una mica doncs, en què consisteix aquesta feina de pagès del mar, José. Bones. Us heu llevat molt d'hora. Sí, això sí, començam tastant nosaltres. A quina hora comenceu? Nosaltres partim a les 5, començam d'aquí a les 5:30. Just se comença a veure i nosaltres ja comencem a estirar. Escolta'm, que hem arribat i de seguida aquí... Sí, no, Això vol dir que estem a un bon lloc, que n'hi ha moltes, que... Intentant anar a un puesto bo, El que passa que a la llagosta mai saps, no és allò, no hi ha matemàtiques, no? Quan elles volen borinar n'hi ha i quan no en volen no agafes. Sí. El que sí que tenim un temps acotat per pescar-la, oi? No podem pescar llagosta tot l'any. No, antigament se pescaven 6 mesos, fa uns anys van reduir a 5 i ara se pesquen 5 mesos. Comença dia 1 d'abril fins dia 31 d'agost. I no pot pescar tothom qui vol. Hi ha unes regulacions, el tema de la pesca està controlat a l'illa. Sí, està molt controlat, està bé. Tenim inspectors, no?, fins i tot, que vigilen aquí a la mar. Civil, tenim de tot. Però bueno, està bé, al final està bé. Escolta'm, i les captures, perdona'm, perquè jo desconec, per això he vingut aquí amb un expert, tenen una mida determinada? Sí. Quin pes han de tenir la peça? La llagosta, més o menys, una llagosta de talla mínima fa uns mig quilo. Aquí tenim un mascle o una femella? Com ho sabem, això? Això és una femella. I com ho sabem? Ara te la mostraré. Espera, la traiem. Estira un poc d'aquí. Veus? Això és una femella. I organolèpticament, de sabor, es diferencia? Per fer una caldera sempre volen que hi hagi una llagosta per mesclar, saps? Ah, sí? Sí, perquè la llagosta la femella té els ous i tot això que quan per fer la picada i tot això és el que Molt bé. Bé, Alagi, no sé, això com... Quin tipus de pesca és això? Arrossegament? Explica'ns una mica, quina pesca és? Això són arts menors. D'acord. Arts menors. Estem pescant en xarxes també, amb unes mides específiques, no se pot pescar. Veus, això són xarxes de 3 passades i en la mà més petita que això no se pot pescar llagosta. D'acord. O sigui que, clar, si agafes una llagosta o agafes un peix, ja té un tamany adequat, no és allò petit, saps? Sempre en cau qualcuna petita, perquè clar, una llagosta en les antenes i això... S'enreda igual, no? Sí, però bueno, també és més bo de fer feina, perquè és més fàcil de desempescar, de tot. Aquí podem saber que les llagostes que hem pescat són d'Esgrau, o són de Ciutadella, o són de... Sí, clar. Sí. Totes les llagostes que agafam, totes van etiquetades, i l'etiqueta posa un còdic amb un nombre i de la cofradia ja on pertany. O sigui, a Menorca hi ha 3 cofradies, Sedemó, Ciutadella i Fornells. Per tant, sabem que és de Menorca i a més específicament de la zona on està pescada. Molt bé. I pot ser que també pesquem, no sé, un cap-roig o altres espècies? Sí, sempre... Això cada dia és una aventura, doncs, diferent. Sí. Sempre solem agafar calca-carroig, depèn de la fondària que faguem feina. I calca-carroig, calca-ratjada, calca-rap... Bueno, aquestes espècies que tant ens agrada després de gustar a les taules dels restaurants, eh? Sí. Molt bé.